Històries, històries de tots colors, pàgines i pàgines de tot el món. La biblioteca és un castell. Hola, em dic Blanca. Us recomano aquest llibre, que és Diari del grec, el capítol Mala sort. M'ha agradat molt perquè hi ha una frase que diu que la família està per sempre i els amics venen i van. M'ha agradat molt perquè té diversos dibuixos i la lletra és molt fàcil d'entendre, però els noms solen ser una mica estranys. Té 217 pàgines i us el recomano, i si el voleu llegir aneu a la biblioteca. Adeu. Els llibres